Doncs sí, tot l'equip està molt nerviós, la veritat. Ens fa molta il·lusió, la veritat, emprendre aquest viatge. Jo crec que és una experiència molt bonica, poder gaudir d'aquests partits tan importants amb els millors canterans de tot Espanya. I sabem que Espanya també té un nivell bastant alt quant a rendiment de bàsquet, són dels millors d'Europa. I així ens ha tocat amb un grup molt, molt bo, la veritat. Pels que no coneixeu, ens ha tocat contra l'Aragona Tenerife, l'Unicaja, també el Bilbao. I són equips que ens fan molta il·lusió jugar contra ells. Al final és estar orgullosos d'haver jugat, és igual que ens guanyen o no, i ja està, representar i ja. La veritat és que són jugadors amb moltíssima qualitat, són jugadors que també són altíssims, o sigui, a mi, l'exemple, potser soc el més baixet de tota la minicopa i al final són jugadors que acabaran lluny, bastant lluny. La veritat, m'agradaria que tothom disfruti, tenir objectius que dir sortir amb el cap ben alt, dir, hòstia, hem jugat contra aquests equips, poder dir, hem jugat contra equips que són molt bons, o d'aquí uns anys estar aquí a la Bombonera i poder dir, jo amb aquest tio he estat a la mateixa habitació o he dinat amb ell, jo crec que pot ser una experiència molt bonica. Doncs el missatge és anar i jo crec que disfrutar de l'experiència. Sent sincers amb nosaltres mateixos, perquè sabem on anem, és com un campionat d'Espanya sense ser-ho, la minicopa del Rei, però anar a disfrutar. Jo crec que és un regal per qualsevol jugador de bàsquet. Jo no vaig tindre l'oportunitat de fer-ho i jo crec que qualsevol jugador de la seva edat donaria moltíssimes coses per estar allà. Anar allà, disfrutar, competir el màxim possible i deixar el club i el nom del país el més alt possible. Perdent o guanyant, però jo crec que això és innegociable, sempre tenir intensitat correcta i donar una bona imatge. Sí, Tenerife tampoc està malament, perquè portaran tios molt físics, aleshores, Unicaja és cert que tàcticament jo crec que és dels millors equips d'Espanya, ens costarà, però és una oportunitat d'aprendre, de veure com treballen aquests jugadors, com treballen aquests clubs i absorbir-ho, perquè aquests xavals amb aquesta edat són esponges, aleshores tu estàs allà i tens l'oportunitat d'anar tu a tu amb un jugador que potser d'aquí 5-10 anys està a ACB o l'Eporo, un professional. Aleshores això jo crec que és d'or pur i poder disfrutar-ho, jo també com a entrenador que l'experiència és espectacular, jo crec que és això, intentar disfrutar al màxim l'experiència. Sí, o potser són les millors pistes d'Europa, la veritat. L'arqueria a nivell de formació crec que València està fent una aposta molt, molt gran. Jo crec que això també, a disfrutar també d'aquestes instal·lacions, a disfrutar del tracte que tindrem i res més. A competir el màxim possible i que els xavals disfrutin, jo crec que és el més important.